Un cop s'ha instal·lat el programa Second Life, la seva versió 2.0, que és l'última que s'ha llançat des de secondlife.com, el que hem de fer és introduir el nom del nostre avatar, en aquest cas és Observatory Inventor, primer el nom i després el cognom, i la contrasenya que haguem seleccionat d'aquest avatar. I loguem al sistema. A primera vegada li costarà una mica més, té que descarregar tot el que són els objectes del món virtual del nostre avatar. Podeu observar que està en mode de núvol, vol dir que està descarregant l'aspecte del personatge, ja el tenim aquí. El primer que hem d'aprendre un cop som a dins de l'entorn és a moure'ns amb aquest personatge per dins de l'espai tridimensional. Podem utilitzar les tecles dels cursors endavant, enrere, esquerra, dreta, amb una malla esquerra-dreta, per a desplaçar-lo endavant, la fletxa amunt, fletxa avall, enrere, l'esquerra i la dreta girar sobre si mateix. Inclús la tecla de Home, damunt de la tecla de pujar pàgina, si l'apretem, el nostre personatge, fixeu-vos que està volant. Per controlar l'alçada és utilitzar la tecla de pàgina amunt i pàgina avall. Page up, page down. Quan ens encansem, tornem a apretar la tecla Home i vigileu perquè si no esteu a prop de terra, veieu com el personatge cau, però com que és virtual no li passa res. El següent pas per començar a moure dins d'aquest entorn és agafar i fixeu-vos que a la part dreta tenim un munt de botons. Podem clicar a la icona de les persones. Aquí veiem la gent que hi ha pròxima, aquesta persona d'aquí. Podem veure els amics que estiguin connectats, en aquest cas l'Observatori Inventor només té d'amics el Renzo i l'Usul, els grups als que pertanyo, i en concret sobre els grups als que pertanyo, si al clicar sobre el grup, per exemple, de formació professional, selecciono la part inferior que fique perfil del grup, aquí podem veure tota la gent que pertany al grup, i si anem a avisos podem veure tots els avisos que s'han enviat al grup que s'han pogut utilitzar durant la sessió virtual. Per què podem utilitzar això? Doncs per a recuperar, per exemple, missatges anteriors. Per exemple, aquí l'Usul va enviar un missatge aquest dia, el 4 del 6, fem doble clic i desplacem la barra cap baix i veieu, porta un arxiu adjunt que us diu, bàsicament, una zona de freebies. Doncs bé, el que farem serà traslladar-nos un moment amb aquesta zona i anar a comprar freebies, que són objectes de regal o molt baratos. Per obrir aquest adjunt, fixeu-vos que hi ha un botó que diu abrir l'adjunto, ens obre la ubicació, ens la carrega i ens apareix el botó teleportar. Cliquem a teleporte i ens portarà a aquesta ubicació. I diem OK. Un cop arribem a la ubicació li costa una mica. Molt bé, ara el que farem serà moure'ns per aquest entorn i intentarem comprar algun objecte que ens pugui servir pel nostre avatar. Farem una volteta a veure què trobem. Bé, després d'estar per aquí una estonada donant voltes, la majoria de la roba és de noia i la que és de noia és de pagament. Per exemple, he trobat aquí un paquet que fixeu-vos que al ficar-me damunt m'apareix una finestreta que em diu que val 0 lindens. Aquests són els que hem d'agafar. Cliquem i fiquem comprar per 0 lindens i aquí hi ha una mica de roba. Anem a comprar. Hem pagat 0 lindens i ara l'inventari és aquest botó de la maleta. A la part inferior podeu veure Freebies Dungeon, que és el que acabem d'agafar. Seguirem fent una mica de voltes per aquí i a veure què més trobem. Estic a una hispana, està carregant-se, minimitzem això, traiem i minimitzem, torna a estar activa la música, la podem tornar a parar, o gairebé el que podem fer és dir-li que no l'executeu automàticament. Anem a les opcions i fixeu-vos que fique permitir autoejecució de los media. Doncs no, li diem que no i així només ficarà la música quan jo vulgui. Fixeu-vos aquí al lateral hi ha un munt d'avatars que escollir. Anem a buscar-ne un parell o tres i anirem al sandbox i aprendrem a ficar-nos-els.
som-hi. Bé, aquí tenim un avatar que més o menys fa pinta, a veure, va, així esportiu. Pues el comprarem, serà l'índex, ok, voto tret i comprar. Avatar masculino no contiene, està carregant-ho, vale, el comprem. Un detall que he de tenir en compte, fixeu-vos, com fica no transfer, no? Comprem-lo. Anem a mirar a dins de l'inventari aquest avatar masculino, val? Això que comentava del no transfer. Quan diu no transfer vol dir que si algú el vol ha de venir expressament aquí a buscar-lo. En cas podem agafar un parell més, aquest porta cascos, això sempre ens pot ser útil. Va, també el comprem, si també és gratuït, comprem. Quan decideixi carregar-lo, el comprem. I aquest porta un traje, vinga, és ben xulo, és gratuït també, a veure, sí, gratuït. Aquí penso que són tots gratuïts, i també el comprarem. Va, fem un parell de voltes més i tornarem al sandbox.